Saps que estàvem en conversa ja amb el senyor Bricall, no? Molt, ja havíem començat. Molt agradable. Havíem començat. Vostè ha començat dient, escolti, ens falta elegància en aquest país. A tots els països. I en aquell. Sí, però hi ha alguns que en tenen més, però aquí no. És a dir, jo crec que el que està passant amb la casa d'Ebola, per exemple, sí. Casa, Ebola, no Ebola, perquè jo trobo horror aquesta paraula, Ebola, o bé, per exemple, aquí, amb tot aquest follon que hi ha en aquests moments aquí, l'elegància més elemental faria dimitir la gent i plegar i amagar-se, sobretot amagar-se. Però, bueno, això, deixem-ho així, perquè... Ja home, no ho deixem així, no tinc, perquè... No tinc cap, absolutament cap influència sobre res, o sigui que... Influència no, però vostè ha començat, no sé si demanant-les, però com a mínim contemplant algunes dimissions. Sí, esclar, sí? És molt important tenir dimissions. Escolti'm, una frase seva que li he sentit fa molt poc. Jo deia abans que vostè es prodigava poc, i és veritat, però va presentar fa poc una col·lecció de RBA de llibres sobre economia, i una de les frases que va dir és quan les coses són complicades no es resolen, ni amb receptes senzilles ni amb idees preconcebudes. Com estem resolent els reptes econòmics i polítics que ens atropellen en aquests moments? Amb idees preconcebudes i amb improvisacions. Per tant, malament, no? Per tant, vol dir que no ens en sortirem? No, no sortirem, no. És que ho hem plantejat malament. Comencem per la política. Ah, bueno, vostè... Comencem per la política. És que no sé si parla d'economia, parla sí, de política... Sí, és que vostè aplico, es pot parlar de tot. Ho aplico a totes dues coses. Sí, m'imagino. No, he parlat de molt poques coses, perquè... M'imagino. Un és molt limitat, o sigui que no... Comencem per la política. Per què no ho resoldrem? Perquè ho hem plantejat malament. És a dir, jo... fa un any llarg, un any i mig... Aquí, quan es va tornar a començar a plantejar totes aquestes sí. coses, vaig dir que a mi tot això del dret de decidir i tot això no m'interessava. El que m'interessava és si s'havia plantejat bé això. És plantejat malament. I com s'ha plantejat malament, ha acabat com havia d'acabar, malament. Vostè dirà, ja ho havia dit. No és que ho havia dit, és que es veia en aquell moment ja que havia d'acabar d'aquesta manera. Vull dir que no sé com ha acabat, perquè encara no ho sé, perquè no he llegit els diaris últimament. Però vull dir, no sé com ha acabat, però estic segur que no deu acabar gaire bé. Si les coses es fan malament, doncs es fan malament. I per què es fan malament? Perquè es fan diferent del que es fan arreu del món. Miri, jo quan era petit sempre pensava que Espanya tenia un problema. I és que resolia els problemes de la seva manera. I no com es resolen de Pirineus cap amunt. I així ens alineaven les coses. Però he descobert que a Catalunya també fem el mateix. Resolem els problemes d'aquí no com es fan més amunt, sinó com els volem fer a la nostra manera. Error. A l'espanyola, si vostè vol. Malament. I això és així. Tothom sap perfectament que moltes d'aquestes coses són difícils. I que un estat és un estat. I un estat és molt fort, tremendament fort. I si un vol aconseguir un objectiu, ha de fer-ho de manera que no es trobi amb una muralla davant. I aquí hem fet just d'anar, pum, directes cap a la muralla. Hi havia alternativa, senyor Bricall, a fer-ho com s'ha fet? Miri, a veure, jo el que vull saber exactament és què es pretenia. Jo arribo a pensar que era perquè no es pretenia pas la independència, perquè s'ha fet tan malament que m'imagino que no es devia pretendre-ho, això. Jo penso que el que s'ha de fer és, amb l'estructura actual que tenim, política, econòmica, etcètera, què és el que podem fer perquè augmentem la capacitat de decisió dintre de Catalunya? Jo crec que aquest és el plantejament com l'hem de plantejar. En aquests moments, el sistema polític en el qual estem inserits és molt complicat. És a dir, als anys 30 hi havia Espanya i Catalunya. En aquests moments, sortosament per tots, Espanya és una província d'Europa, o està sent una província d'Europa, i acabarà sent una província d'Europa. Llavors, nosaltres el que ens interessa és, en aquest procés, com podem obtenir el màxim de competències possibles. Aquesta, per mi, és el meu objectiu, que ha de ser l'objectiu, i no tenir una idea. Em puc equivocar, no li vull dir. Vostè ha fet la pregunta a mi, sí. I per tant no li puc respondre en funció d'un altre, el tinc que respondre en funció de mi, que només em represento a mi. Jo penso que això és el camí en el qual ens hauríem de plantejar. I vostè dirà, però això és molt complexa. No tan complexa. No tan complex. Dibuixi'l, aquest camí, senyor Bricall. Miri, en aquests moments hi ha un fenomen positiu per Catalunya. Les fronteres estan desapareixent. Això és positivíssim. Això és positivíssim. I aquí hi ha una idea d'una persona que jo crec que va dir idees molt interessants, i que aquest país ha despatxat aquestes idees dient-les de forma despreciativa, dient-les maragallades, que són segurament les idees més interessants que s'han produït aquests últims anys aquí a Catalunya, i és la idea de vincular seriosament Catalunya amb la regió euromediterrània, i tot el que això comporta, i tot el que això significa econòmicament, políticament i socialment, de cara de passar l'estat-nació. Aquí hi ha un camí extraordinari que va començar, en crec jo, amb una intuïció molt típica d'ell, Pasqual Maragall. Per mi aquest és el camí fonamental. Però això s'ha de negociar amb un estat, que vostè deia, no? S'ha de negociar amb un estat i s'ha de fer
d'una certa manera, que deia el president Tarradellas. És a dir, s'ha de fer sobretot a partir de nosaltres mateixos i de la nostra pròpia dinàmica. Fa pocs dies, Joan Escolies ha fet un llibre sobre el 6 d'octubre en el qual expressa un aspecte concret de la política de Tarradellas respecte al 6 d'octubre. La sabidoria local, que és molt local i poc sàvia moltes vegades, doncs resol aquests problemes dient, esclar, Tarradellas és partidari de la legalitat constitucional. Tarradellas és partidari que la dinàmica d'Espanya no s'imposi a la dinàmica de Catalunya. Tarradellas aquest és el gran principi. I per això el 6 d'octubre no li va agradar. Perquè va ser sumar-se Catalunya a una revolta general que es produïa a Espanya. Doncs això és una mica també el que hem d'intentar, crec jo. És a dir, que podem crear dintre de Catalunya una dinàmica econòmica, social i política que d'alguna forma ens prepari de cara a aquest futur en el que anem. Per mi aquest és un camí llarg termini, poc popular, sens dubte, poc sentimental, però que en definitiva no ens fa perdre, no ens fa perdre ni bous ni esquelles, que diem en català. I a mi aquest és un camí que em semblava com a mínim interessant. I mentrestant podem continuar governant. Perquè aquest país que es governi, jo crec que és molt important, eh? Potser que ens decidim algun dia governar-nos, eh? Escolti'm, una de les frases que s'atribueix i que a més es fa servir a Josep Tarradellas és que en política es pot fer tot menys el ridícul. Sí. Vostè creu que en aquests moments hi ha risc de fer el ridícul? No, no hi ha risc, l'estem fent. L'estem fent. Miri els comentaristes de fora. No que diguem que fan el ridícul, però el que diuen ens donen consells. Els comentaristes dels diaris seriosos de fora ens donen consells. No nosaltres només, també els espanyols, eh? Perquè ells també el fan, també el fan. Miri, l'altre dia, la filla d'Ernest Lluch, que la vaig trobar a un acte a la universitat, em va passar un paper gairebé profètic del pare, del seu pare, que va trobar. Ell calcula que el paper... A Caprabo ens posem cada dia al teu lloc. Per això comparem cada dia el preu de productes frescos com ara fruita i verdura, carn i peix, comparem les nostres pròpies marques i també les teves marques preferides. Tot pensant en el teu estalvi. Per això només a Caprabo tens el comparador, amb el que comparem cada dia el preu de més de 2.500 articles de marques pròpies, primeres marques i productes frescos amb el de la competència. Al teu tiquet veuràs els productes comparats. T'informem del teu estalvi amb aquest cupó i si no fossin més barats et tornem la diferència per la teva pròxima compra. I és que som incomparables per tot el que comparem. Estalvia més amb el comparador de Caprabo. Hola, lliure comprador. Que el paper està escrit l'any 2000, aproximadament. Diu, del 2000 a 2014 es preparen 14 anys en els quals plantejarem, a partir de les ideologies actuals, els problemes que no s'han resolt des de l'any 1114. Això és exacte. I això no és un problema nostre, és un problema també d'Espanya. Això és evident. Quan un país porta tants anys que el problema no el resol, home, hi arriba un moment que és qüestió de començar-ho a pensar seriosament. Estic parlant ara d'ells, no? Perquè, clar, és que no el resoldran mai, perquè per la força, i van demostrar que tampoc ho van resoldre, el general aquell es va estar-se 40 anys intentant-ho. I miri com ha acabat tot això. No els ha acabat, no se'ls resol el problema. Acabi com acabi aquest camí cap al 9 de novembre, si l'objectiu a llarg termini és resoldre un problema que ve de tan lluny, aquest moviment, aquest mapa, aquest canvi en el mapa electoral que hi ha hagut a Catalunya, aquesta mobilització ciutadana que hi és, no haurà ajudat a empènyer, justament, cap a aquest canvi? Segurament. En aquest sentit, jo això ho veig que és positiu. I, és més, potser és la manera que s'han adonat que aquest tema és un tema que no és pas un tema superficial, sinó que és un problema de fons, que és un tema de fons, això és veritat. O sigui, hi ha dues qüestions diferents. Un és jo diria el sentiment, però el sentiment també és un element important, no? De conjunt d'aquest país, certament, i en segon lloc podríem dir la gestió que s'ha fet d'aquest sentiment per part dels polítics, i concretament per part de l'administració pública. Jo he fet una crítica molt dura sobre la segona part, sobre aquesta administració. Per mi, mereix tota la crítica. El primer no, el primer jo no puc criticar, perquè en primer lloc crec que és un sentiment molt noble, el qual, com vostè pot imaginar-se, també comparteixo, i en segon lloc, que a mi em sembla que es pot culpar a la gent, no es pot culpar dels seus sentiments, es pot culpar en els altres de l'administració que han fet aquests sentiments. I aquest sí que jo em faig la meva crítica, perquè no s'ha fet amb rigor i no s'ha fet segurament amb la discreció que vostè demanava i amb una altra característica que a mi em sembla molt important en la política, que és la prudència. És a dir, saber exactament els mitjans de què es disposa i
les forces que un és capaç de poder trencar per aconseguir el seu objectiu. I això exigeix segurament una certa capacitat de discerniment, que diu el papa actual, aplicant un concepte jesuític. Ah, vostè sempre és molt combatent contra la improvisació en política. No, no, segurament perquè jo no sé improvisar, deu ser això, no? Ah, no és mai una bona eina? No, no m'agrada la improvisació. No, hi ha una cosa que sí que m'agrada molt, que és la intuïció, que no és el mateix que la improvisació. Però la intuïció vostè sap perfectament que és una característica que tenen vostès, no pas nosaltres. Les senyores, sí, les intuïcions tenen... Què em diu ara? Home, total. Tirarem del tòpic de la intuïció femenina? Total, absolut. Sí? Absolut. No, no, jo estic convençut. Miri, jo he donat classes. Doncs hi ha poques dones que manen, eh? No ho sé, això. Però no ho sé, no vull entrar en aquest tema. Però el que vull dir ara, ara ho he dit passant, per fer-li... Va, no faci cas ara d'això. No m'ho prengui en sèrio. No, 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 escolti'm. No prengui mai en sèrio res. Però, sí, jo crec que la intuïció sí, però la improvisació per mi no pot ser. Vull dir, jo crec que una cosa abans de fer-la convé rumiar-la molt. Posar-la, trepitges i quin és l'efecte del que trepitges. I, sobretot quan tu gestiones uns afers públics. Perquè estàs gastant impostos dels ciutadans, Escolti, que no són bromes. I els ciutadans que paguen, com vostès veuen, són els pobres, perquè els rics no paguen mai, I si abans això era, es considerava que estava mal fet, però ara inclús els polítics diuen no, s'ha de mirar que els rics no paguin gaire perquè això no inverteixen. Va, això és el que diuen, perquè els hi convé, perquè són partidaris d'ells. Però sigui com sigui, el que és veritat és que s'ha de tenir en compte això, no es pot malbaratar aquest tipus de qüestions. President... Però, bueno, aquest és un tema que no, vostè comprendrà que té un interès molt relatiu. Però el president Mas l'altre dia justament deia que s'ha d'aprendre a governar la incertesa. No sé què vol dir això, jo. Jo no sé què vol dir. Primer, jo crec que els polítics haurien de fer un esforç de definir. Què vol dir governar la incertesa? Jo no ho sé. Si una cosa és incerta, no sé què és. I si no sé el que és, què puc fer jo? Doncs segurament, com a mínim, continua incert. No? Vostè és doctor en dret, senyor Bricall. Imposar l'estat de dret garanteix resoldre els problemes? No. Que sembla que de moment és l'opció que des de l'estat espanyol s'aplica. Jo soc doctor en dret, és veritat que soc doctor en dret, però en realitat soc economista. És a dir, la tesi meva de dret és d'economia, I la tesi meva d'econòmica és també d'economia. Però és clar, he estudiat drets. Clar, però la imposició del dret per si sol resol els problemes plantejats? Mai. Per tant... No, mai. No. És a dir, recordi quan es va restaurar la Generalitat. El dret franquista, si una cosa no havia previst, és restaurar la Generalitat, i en canvi es va restaurar. En aquell moment de restauració de la Generalitat, vostè sempre ha mantingut que el decret de creació de la Generalitat del 77 contenia una sèrie de reconeixements de singularitat per Catalunya que després van desaparèixer amb l'Estatut del 79. Sí. Si s'hagués seguit més en la línia del decret i no en l'Estatut, seríem on som? Sí, segurament haguéssim estat mantingut la relació de govern a govern, que de fet vam practicar durant aquells anys. La vam practicar. El president Tarradellas no ens deixava anar a les reunions que es feien de les autonomies en el govern central en aquells anys. Això hi anàvem nosaltres mai. Però consideràvem que anàvem per un altre camí. I les relacions entre Catalunya i Espanya no es tenien mai pel Ministeri de les Regions. Primer es van fer a través del vicepresident del govern, que era Abril Martorell, i quan Abril Martorell va ser el ministre d'Economia, perquè va dimitir Fuentes Quintana, abans que ens proposessin ells un nom, vam donar nosaltres el nom, que era l'Andrina Lavilla, que no va ser de la mateixa eficàcia. Perquè, esclar, un vicepresident del govern, i més, Abril Martorell, tenia una capacitat d'eficàcia extraordinària, perquè, a més, era un home llest. Llest, i que el tema de Catalunya el tenia molt clar. És a dir, pensi que la Constitució de la primera Comissió de Traspassos, la idea d'Abril Martorell és seguim la història de la República i hem de mirar que aquesta vegada acabi bé. I, per tant, és realment una relació... Jo no m'atreviria a dir govern a govern, que hauria d'estat a semiestat. Aquesta és la relació que hi ha en aquell moment. I això es perd amb l'Estatut. Sí, es perd amb l'Estatut. I com sé que no ho dic ara. Sí, sí. L'any 79, Manuel Ortina, Josep Lluís Sureda i jo vam anar a veure el president dient que si fem una campanya contra aquell Estatut, nosaltres ho muntaríem. El president va dir que ell no podia fer-ho, això. Escolti'm, si ara això acabés amb una reforma de la Constitució, que és una altra de les qüestions que hi ha sobre la taula, així com aquell Estatut segurament va ser el naixement del cafè per tothom, ara una reforma de la Constitució podria tornar a abocar a un cafè per tothom? Li dic per... Ah, esclar, aquest és un perill que pot donar-se, naturalment, sempre. Sí, sempre s'hi pot donar. Jo, miri, totes aquestes coses, reforma de la Constitució, federalisme, totes aquestes coses, jo... Què és el que ens interessa aquí?
un problema específic, que és un problema de Catalunya. I, bueno, doncs anem a veure poc amb el govern com ho arreglem. Que hi hagi, amb el govern que hi hagi. També és veritat que el govern que hi ha ara, home, serà un tipus de gent que penso que són pocs propicis a res, perquè ells els anava molt bé el sistema que va imposar la dictadura. Hem de ser clars, perquè en el fons del fons, si poguessin, tornarien a aquest sistema. Però miri, en aquest llavors, com es fa? Si efectivament a l'altra banda ara hi ha un govern per entendre'ns que és sí, però, un que és però ho vam humor... fer-ho bé, ho vam fer-ho bé quan va haver-hi el Zapatero, que d'alguna forma podia ser un camí per poder-ho fer. No sé si ho vam fer-ho també nosaltres. Nosaltres li ocupem molt amb el Zapatero, però això és propi de gent poc discreta. Pregunta a vostè que em diria, que em va dir que me faria, no me l'ha fet, Ah, me la guardo. No, doncs, de no haver sabut aprofitar aquest fet per aconseguir coses que valia la pena aconseguir. Ara vostè em preguntarà, quines coses són les que valia la pena aconseguir? Doncs gairebé són conseqüència de les que li cau d'indicar fa un moment. És a dir, si plantegem el tema de canviar l'Estatut, sempre tenim temps de canviar l'Estatut, sempre hi és a temps un de canviar l'Estatut. Sobretot quan passa l'autobús de canviar l'Estatut, que no passava en aquell moment. En canvi, a mi em sembla que hagués valgut la pena insistir molt en aquell període de totes les grans qüestions que predeterminarien en el futur l'accés de Catalunya a l'euroregió. Des del port fins a el corredor del Mediterrani, fins a les inversions en aquesta zona, i això es podria haver fet sense tocar la Constitució, naturalment. Naturalment. I sense dir res a les altres autonomies, perquè les altres autonomies no tenien port, moltes d'elles, perquè la Rioja al principi no té port. Però, de totes maneres, el que jo li volia dir en tot això és que a mi em sembla que, en tot cas, el problema és un problema entre un costat i l'altre costat. I no ens preocupem tant de si hem de ser federals o si Espanya ha de ser federal. No. Busquem de resoldre el problema específic que tenim aquí. Perquè si plantegem el problema general, mira, ja sabem què passa quan es planteja aquest problema d'aquesta manera, no? Per tant, a mi em sembla que el que valdria la pena és plantejar el problema d'aquí. Vostè diu canviar la Constitució. Jo tinc la vaga impressió, que inclús amb la Constitució actual, m'imagino que es podrien fer moltes coses que en aquests moments es podrien fer. Escolti, els bascos estan dintre la Constitució actual, no? I tenen un pacte fiscal, un concert econòmic, vull dir. Bé, ara aquí hi ha una altra cosa que li volia dir, també, perquè, esclar, nosaltres donem la culpa als altres, i nosaltres, el malament que ho hem fet, per què no d'una vegada no ens en adonem? Per què quan es va discutir la Constitució el tema del concert es va deixar al marge? Per què quan es va discutir la Constitució no es va posar una transitòria específica per Catalunya, que més restaurava l'organització que teníem en l'època de la República? I en canvi es posa els bascos, que no els drets forals, que és una cosa, diguem-ne, gairebé de l'edat mitja. Per què? Si no ho sap vostè... Home, miri, no sé, jo en aquell moment no vaig ser consultat, de manera que no... Però hi era a prop. No, la Generalitat se la va tenir al marge de totes aquestes negociacions. La va tenir totalment en marge. Bueno, què vol dir? Per tant, no me'n sento culpable, Home, tots som culpables, però home, n'hi ha alguns que són més. Vostè participa d'aquest revisionisme crític que hi ha sobre la transició, aquesta època? No, jo no hi participo. No hi participo perquè, a veure, la gent sembla que no se'n recordi de com va morir el general Franco, oi? Va morir al llit. Dos, l'exèrcit estava com estava. Jo recordo quan Tardelles arriba aquí, la seva obsessió és per conversa amb el capità general, perquè el govern no gosa dir-li al capità general de Catalunya que s'ha restaurat la Generalitat. No li gosa dir oficialment que Tardelles serà rebut el dia tal. No gosa. Va ser el Tardelles que va tenir que anar a resoldre el problema. Per tant, en aquesta situació es va fer el que es va poder. No podem culpar la transició, el que potser s'ha de culpar a l'oposició al franquisme, que no va aconseguir treure'l. No el culpo, jo no el culpo, són els que el culpen, no? Dic, bueno, escolti, les culpes van a mitges, m'imagino. Jo no soc culpable, no en soc tan crític. Soc crític quan m'ho miro des de lluny. És a dir, m'agradaria més que hagués sigut així, m'agradaria més que hagués sigut així, que això ens agrada molt als catalans dir, m'agradaria que fóssim independents. Miri, a mi que m'agradaria, i tant que m'agradaria, però no és aquest el problema és com podem aconseguir les coses. Aquest és el problema número 1 amb els mitjans que disposem. I en aquell moment a mi em sembla que m'he aconseguit el màxim. Vam aconseguir el màxim, a Catalunya, sense dubte. Home, ve la Generalitat, abans de la Constitució. Perdoni, i si no hi hagués hagut la interrupció de la Comissió dels Nous, en la qual va participar-hi molt el senyor Pujol, segurament hagués sigut capaç de fer això, la restauració de la Generalitat, abans de les eleccions, que hauria sigut molt més interessant. Aquest fet que el decret de creació de la Generalitat és anterior a la Constitució, és utilitzat sovint pel govern actual, per expressar una legitimació extra de la Generalitat. Però fixi's una cosa genial. En el moment de fer l'Estatut no van posar-ho, això. Van posar l'Assemblea de Catalunya. L'Assemblea de Catalunya, sap vostè, per fer una cosa molt digna, històricament, però jurídicament no té cap base.
La Generalitat de Catalunya jurídicament era la base de dret constitucional en la qual ens podíem basar nosaltres, perquè era la mateixa Generalitat que s'havia iniciat en aquell moment. I pensi que quan hi ha l'entrevista amb el rei hi ha una cosa que no es explica, i és que el rei sap que li va preguntar a Tarradellas, eh? I va preguntar, sí, clar, és la continuïtat, però quan dimite Irla, hasta que llega usted, què passó? El rei sabia aquesta continuïtat que manava, i li va dir, hi ha uns decretos i tal, tal. Sí, sí, d'acord, és veritat, és veritat. L'Estat sap perfectament què és una continuïtat jurídica, m'entén? Això, com vostè veu, m'està portant per un camí que no sé si és el que havíem de fer, perquè vostè em sembla que m'ha dit que volia parlar d'economia, també. També. Volíem parlar una mica de tot. Escolti'm, vostè abans ha fet una lleugera referència, efectivament, a com s'està enfocant la política econòmica mundial, segurament, no? Perquè és difícil... Lleugera, perquè vostè ha fet una pregunta tan genèrica que ja no sé on anava jo. És difícil sectorejar. Avui tenim un Fons Monetari Internacional que ens avisa del risc d'estancament d'Europa, de l'amenaça de la deflació. Estem entrant al 8è any de crisi, amb unes desigualtats que de moment és l'única herència que tenim. Paral·lelament se'ns diu que l'economia espanyola va bé, la gent no ho acaba de notar. Escolti'm, on som, econòmicament parlant, i quin... Home, malament. És a dir, per mi, vostè ha tocat el tema d'Europa. El tema d'Europa és un tema alarmant, perquè en aquests moments la paralització és elevada. En gran part, també Alemanya s'està paralitzant, les exportacions han caigut, la indústria està en situació dolenta, però, esclar... És conseqüència general d'una política econòmica equivocada, que en gran part els alemanys estan inspirant, I Draghi, que per sort és italià, intenta fer el que pot, però és clar que la capacitat d'un director de banc, d'un governador de Banc Central Europeu és molt limitada, perquè és clar, no té un govern directe amb el qual acudir, i per tant l'home fa, per mi, una feina molt interessant. Com es pot aconseguir, d'alguna forma, rectificar algunes qüestions? Miri, hi ha una cosa que per mi és, no ara, de sempre, és fonamental, i és que a mi la impressió que tinc és que el capitalisme té moltes dificultats per mantenir el nivell de la demanda, el nivell de demanda dirigit a la producció. No és una idea meva, quadrar això de Keynes de fa molts anys. I renunciar en aquest fet costa molt car, i en aquest moment s'està veient. Estan intentant resoldre el problema del crèdit, però els bancs tenen tantes dificultats que no gosen fer segons què. Ni les empreses demanen, perquè tampoc saben per on van, perquè hi ha una gran incertesa. I la incertesa no es governa. Per tant, el problema que hi ha normalment en aquests casos és com sortir d'aquest impàs. Home, només hi ha la inversió pública, que en aquests moments l'estan aconsellant gairebé tothom, als Estats Units, i l'estan aconsellant inclús a altres països. I aquí a Europa estem en aquesta situació. Hi ha un camí que a mi em sembla que pot ser el que diuen el vagerenci. El Vergerenzi, que diu el Financial Times, és l'acord entre Valls i Renzi, no? És aquesta esquerra moderada, molt moderada, però d'alguna forma implica introduir en aquest esquema dintre del que és possible. Veu, és un cas concret d'aquestes coses que acabem d'advertir fa un moment. És a dir, en aquests moments, la política econòmica que s'està seguint a Europa, o imposada pels alemanys, bueno, en soc totalment contrari, però quan un forma part d'un govern d'un estat d'aquests, no té gaires possibilitats d'escapar-se'n. En algun cas no se'n pot escapar perquè ja li va bé, com el senyor Rajoy, perquè ell va a favor dels rics, per dir-ho així. Però en altres casos, home, les dificultats són una mica difícils. I és el cas, per exemple, de Valls o el cas de Renzi. I aquest acord que estan fent i aquest moviment que s'està produint inicialment, home, em sembla que és un camí que podria ser interessant de cara al futur. L'atur continua sent el gran llast. Hi ha dreceres per reduir l'atur? És a dir... No, només hi ha una drecera, que és augmentar la producció. Només hi ha aquesta drecera, perquè tot l'altre significarà, d'alguna forma, el que diuen, com diuen els francesos, l'assistència. L'assistència pública no és solució, és una solució transitòria. I la formació? Li dic, hi apel·lo el seu passat a la universitat? Molt malament. Això és el que es planteja com si fos... Miri, a mi m'inflama molt les idees preconcebudes. Per augmentar la capacitat de producció d'un país i perquè la producció augmenti, la formació. Però quina formació? Aquest és el punt número 1. Miri, jo tinc els meus dubtes d'aquest concepte aplicat genèricament en aquest país. Perquè en aquest país la formació que cal més de totes és la formació professional. A nivell secundari i a nivell terciari. És a dir, a nivell també parauniversitari, com s'han sigut a Holanda o com ha sigut a Alemanya. I inclús a França en alguns aspectes. Bé, això per mi sí que és decisiu. Però això no basta, si es pot dir d'alguna manera. No, perquè no n'hi ha prou. Per què? Home, perquè també és molt important que hi hagi una capacitat de mobilització de la demanda.
Però les dues coses juntes, a mi em sembla que sí que poden donar de si. Aquestes dues coses juntes, en definitiva, d'alguna forma, també és el que ja el mateix Draghi va dir a Jackson Hole fa uns mesos, fa un parell de mesos. Crec que aquest pot ser un camí. Si la unió entre francesos, en aquest cas concret, el socialisme francès i el socialisme alemany, el Partit Demòcrata Italià, poden moure's per aquí, no sé si podran aconseguir-ho, però esclar, són dos països importants dintre d'Europa. Clar, però darrerament sembla que costa distingir entre polítiques econòmiques d'esquerres i de dretes, no? Miri, sí i no. Sí, perquè, esclar... Tothom fa servir la mateixa recepta. Esclar, perquè la recepta està imposada pel sistema en què ens hem basat a la Unió Europea. Si vostè vol, és una recepta constitucional, si vol dir-ho, diguem-ho de la manera que... És molt difícil escapar-se d'això. Però és veritat que un govern com el de Renzi en aquests moments no és el mateix que el del Berlusconi fa un temps. I també és veritat que el govern de Valls i Holanda en aquests moments no és el mateix que el Sarkozy fa un temps. Entre altres coses, del punt de vista de l'honestedat, perquè quan un ministre fa una cosa lletja, el fan fora, per exemple. I és veritat també que un govern socialista d'Espanya no és el mateix que un govern del PP. Oi? Per tant, no podem dir el mateix perquè no és el mateix. Tornant a casa, vostè també ha estat un defensor acèrrim de la feina de la Mancomunitat, del qual aquest any hem celebrat el centenari. Sí. Jo començava amb una frase seva i n'acabo amb una altra de seva. Diu, és més important ser competent que tenir competències. Sí. Jo vaig dir-ho aquell dia, em va sortir així en aquell acte, i és veritat, diu, penso això. La Mancomunitat va fer una cosa molt important de la qual encara en vivim, i és que ens va governar. Jo tantes vegades us dic això. Es pot governar amb els mitjans que es disposa. És clar que es pot governar. I tant que es pot governar. Escolti'm, es pot governar moltes vegades apel·lant al sentiment de la gent, també. A mi em sembla que és molt important. I els catalans hi estan sempre disposats quan veuen que hi ha una idea darrere viable. Perquè figura que és un país de seny. A vegades jo crec que el perd una mica. Ja ens ho va dir en Vicenç Vives. Però és un país que... I és agraït al país, també. També és veritat. I és un país de gent molt competent. No dic els polítics. Jo dic la vida quotidiana. Els polítics potser també ho són. Però la gent de cada dia ho és molt de competent. Per tant, a mi em sembla que el que va fer en aquells moments Prat de la Riba i els seus va ser posar-hi ordre en tot això, tenir unes idees bàsiques del que és un estat, perdoni, que no consisteix en muntar tinglados, consisteix en fer coses que ens portin a l'existència d'una administració pública, que vol dir una administració que s'imposen als ciutadans perquè crea uns serveis. I això la Mancomunitat ho va fer deliciosament. Aquí hem començat fallant pel primer. No es pot tenir una administració d'un estat sense una escola d'administració pública adequada. I aquí la trajectòria de la Generalitat de Tarradellas, que és fer l'escola d'administració pública, i en el qual, en el meu cas, quan jo era conseller de Governació, posar-me d'acord amb França perquè vingués aquí l'Ecole Nacional d'Administració a muntar els 200 primers alts funcionaris, això s'interromp amb les eleccions de l'any 80. Jo crec que si no hi ha això, tot l'altre és fer volar coloms, que diem nosaltres. I aquesta és la lliçó de la Mancomunitat. Escolti'm, senyor Bricall, ara entrarem en temps de tertúlia i avui hi hem convidat a Fèlix Martínez, és un dels dos periodistes que està darrere d'aquest llibre, que és una revisió d'un llibre que ja existia, corregida i augmentada, segons diuen els seus autors. Qui és Jordi Pujol? Vostè hi surt en aquest llibre. Ho sàpiga. Això és el que m'ha dit vostè, sí. A la pàgina 166 es parla d'aquella querella que vostè va posar a Jordi Pujol perquè l'havia acusat d'haver cobrat uns informes que no estaven fets i que finalment es va disculpar per carta. Jo li voldria preguntar, el 25 de juliol, vostè coneix Jordi Pujol, hi ha treballat, hi ha coincidit, hi ha coincidit al Parlament, hi ha coincidit com a rector. Què li va passar pel cap a vostè el 25 de juliol quan va tenir coneixement de la confessió? Mira, hi ha una cosa que em passa i li diré per què no li contestaré aquesta pregunta. Jo he tingut uns problemes amb Jordi Pujol. I quan Jordi Pujol era un home poderós, primer com a banquer i després com a polític, jo m'hi vaig enfrontar. Ara no m'agrada parlar d'aquests temes. No m'agrada parlar de la persona que en aquests moments està en una situació difícil, dels quals per mi no té cap passió i crec que sigui elegant. M'hi diré clarament. Aquí s'ha fet molt això, no? Nosaltres coneixem un senyor que es deia historiador, que es va dedicar a cargar-se el president Tarradellas quan estava mort. Això, i a més el funcionari de la Generalitat, per cert. Això a mi em sembla que és poc elegant, com a mínim. I a mi no m'agrada fer-ho. Preferiria no contestar-li. Vostè ha començat parlant d'elegància. Si vol, després li diré, però aquí en públic no vull fer-ho.
Ha començat parlant d'elegància i acabem parlant d'elegància. Li he promès que li faria la pregunta del dia. El moment polític exigeix discreció? Sí, home, la política sempre. Exigeix discreció? Sempre, sempre. Si jo penso que la política exigeix discreció, esclar. I transparència. És compatible la discreció amb la transparència? Mira, hi ha una expressió que va dir Pompidou, que ara me'n recordo que no he llegit en algun lloc, que a mi em sembla que està bé. Diu, un polític no pot dir sempre tota la veritat, però no pot mentir. Veu? Doncs això, sí, la discreció vol dir que de vegades no es pot dir tot. Escolti, jo a la universitat me'n recordo molt bé una cosa que vaig dir, i inclús recomanava, quan ja no era rector i anava per que era president de la conferència de rectors, quan algun rector tenia un pla d'inversions, una cosa d'aquestes, deia, mira que se'l calli, perquè si el diu, hi haurà una gran discussió, i al final ja no sabrem què invertim i en què no invertim. Que s'ho calli, i quan tingui que fer la inversió, que la digui en públic, allò en sí, que li aprovin. Però si un diu el conjunt, si vol que el conjunt sigui coherent, fem una discreció, perquè si ho dius tot allà, al final acabes fent un pla en el qual tothom posa les seves peticions i allò no és un pla, allò és una porqueria, perdoni. Però en canvi, sí, que el que val la pena és quan tens el projecte a punt de dir me l'aproveu o no me l'aproveu, un per un. Què vull dir amb això? Això és discreció. No és dir mentides, però no és dir-ho tot. Jo crec que això vol dir discreció en algun moment determinat. Per mi aquest és el punt. I sap què vol dir discreció? Parar la xerrameca. Això per mi és decisiu. Aquest país, des de l'any 80, vivim amb un sermó diari. Jo, escolti, això no ho tolero. No ho tolero perquè he anat al col·legi de jesuïtes i vaig tenir sermons durant molts anys. I en tinc un gran record, del col·legi, que quedi clar. Però callar poc, sobretot, i que no es donin sermons. Escolti'm, vostè tècnicament està jubilat, però això no s'ho creu ningú. Estic jubilant, no faig res. Sí, sí. Llegeixo, això sí, llegeixo molt. Suposo que això m'ho permet realitzar. I tant, per suposat. Estic jubilat, dime, fa molts anys que estic jubilat. Volgudament aïllat, però no despreocupat? Despreocupat és difícil, no? És molt difícil ser preocupat. Jo soc ciutadà de Catalunya, i per tant no em puc despreocupar del meu país únic que tinc. Què li preocupa ara mateix? Home, aquesta situació en la que estem. Hem perdut el temps i ja s'ha de durar molt temps. Molt temps, estem perdent el temps. Si em fa una pregunta indiscreta, que no me l'ha feta, li faré la resposta indiscreta, que sí que li faig. Escolti'm. I és que perdem el temps des de l'any 80. Perdem el temps? Des de l'any 80. Des de l'any 80. Algú l'ha trucat per saber què n'opina del moment? Vostè, No, home, només jo, no pot ser. Només. També és veritat que jo no m'hi predisposo, Però vostè l'altre dia em va agafar... Em vaig agafar en un moment baix. Sí. De veritat, ningú... No parlo ni de periodistes ni de... No és freqüent. No és freqüent. Home, això que dic és una mica incòmode, no? Vostè ho troba a faltar? Preferiria que el truquessin? No. Estic molt bé sense... Ja ho sap, ja que penso, no cal que... Vostè m'ha fet la pregunta sobre el llibre aquest, i estic segur que ja sap la meva resposta, però prefereixo no parlar-ne. No, jo accepto que no em vulgui parlar, només faltaria. Senyor Bricall, jo deia que es prodiga poc i que estàvem contents de poder mantenir una conversa una mica tranquil·la sobre l'actualitat. Tranquil·la ho ha estat. No es correspon exactament sempre amb la realitat, i em sembla que això també ha quedat palès del que vostè ha explicat. Gràcies per venir als matins. A vostè, home. Que vagi molt bé.